en defensa de la memòria col·lectiva dels territoris que conformen l'actual districte de Gràcia. I el Premi Vila de Gràcia és per al projecte Dones de Pes, pel treball de recerca conjunt que ha esdevingut el llibre Dones de Pes, 18 vides de Gràcia 1835-2015, un treball que ha fet visible la trajectòria d'aquestes dones que van destacar en diferents camps, com la cultura, l'educació, la medicina, l'art, l'activisme social, i ha contribuït a la divulgació de les seves vides i treballs. Aquest projecte col·lectiu ha contribuït a restituir de la foscor la contribució a la societat d'aquestes dones que formen part de la memòria col·lectiva de Gràcia. Veiem les imatges. Aquesta proposta va néixer, va començar a tenir forma amb un consell de dones, la idea d'això, unes quantes dones que poguessin fer biografies de dones que havien viscut a Gràcia o que havien nascut, que tenien vides referencials en Gràcia. Llavors tenim 18 dones, fet per 11 dones. El treball ens ha permès una doble vessant, perquè si per una banda hem descobert les dones que surten al llibre i que per tant són d'una altra època, també ens hem descobert entre nosaltres les que escrivim el llibre, no? D'alguna manera ens hem trobat dones de diferents barris amb un interès comú, que és aquest descobriment de la vida, de la part històrica de la vida de dones molt diverses, i també doncs, amb aquest interès de visibilitzar el treball que van fer aquestes dones, que moltes vegades doncs, ni se sap qui eren, però tampoc se sap què feien. Estem pensant de com podrà tenir continuïtat, no una cosa igual, però semblant, no? Continuant visibilitzant dones d'aquí, de Gràcia. No? Algunes de les seves autores, com la Josefina Altés, la Conxa García o la Rosa Bofill, demanem ja que pugin a l'escenari i lliure el premi al conseller de Ciutadans, Jordi Bea. M'havien dit que eren tres, no?, les que pujaven, i crec que han vingut totes les autores. Doncs endavant un aplaudiment per rebre i per felicitar-les per aquesta tasca que han fet. Que recull aquestes vides en el llibre.